centre d'esplai és un lloc on normalment està gestionat per monitors i monitores voluntaris que dediquen el seu temps de lliure a l'educació en el lleure i una mica pues, amb la finalitat de transmetre uns valors, unes actituds i una mica és una manera de dedicar un temps als infants i joves d'una manera transformadora i educant amb valors. Una miqueta el que fem és, a part de treballar els valors i tot això, el que incidim molt és en el treball dels hàbits personals, amb la higiene, amb el berenar, amb el reforç escolar i a més pues, intentem després fer una activitat més com la nostra, que és de lleure, no? Però sí amb una perspectiva més d'acció social.